Benvinguts a un nou programa del Paisatge a la taula. Avui tenim bacallà, farem un plat de bacallà i ho farem amb la Pilar, l'Angelina i en Joan del restaurant Hostal dels Ossos d'aquí de Batet. Quin plat heu pensat que ens fareu amb aquest bacallà, que és un plat que de peix de salaó, que és a l'interior la Garrotxa, que l'utilitzem molt, durant molt de temps? És sí, avui fem un bacallà amb ous i panses, un plat tradicional de la cuina catalana i d'aquí dels ossos també. Com dius tu, doncs el bacallà és un plat de un peix, un plat de saló, sí. Un dels pocs peixos, diguem, que sí. Ens arribaven des de fa molts anys, no? Pel tema aquest de que es conservava bé, que no hi havia problemes. És correcte, no? Sí, el peix que arribava, Pilar, era l'únic peix que arribava, que era més salat, no això. Més, no hi havia res més, com diu Joan. Per això, no? És un cara dels que teniu i plats típics tradicionals, jo crec que d'un gran valor que, com a plat. Perfecte, doncs si us sembla anem a veure els ingredients i així anem en Joan, veurem com farem aquest plat. Vale, per fer aquest plat necessitem doncs, un llom de bacallà, una salsa de tomata casolana, ous, farina, panses, sal, conyac, una picada verda, vi, una mica de sucre, herbes aromàtiques i oli que hem anat a comprar al consum. Si et sembla, David, començarem. La sí. Mare el que farà és enfarinar el bacallà. Perfecte. I aquí és important, doncs, un ali... Perdona un moment, ja. Sí. És una, aquest bacallà li fem aquest afregir per donar-li aquest toc, doncs, li fem la crosta, no? Perquè després no se'ns desfagi. Si no afregíssim el bacallà, el que faríem, diguem, desprotegir-lo, no? Val, o sigui que la farina el que fa és com una capa, que el que et fa mantindre que aquests greixos del bacallà no se'n vagin, no se'ns magin, Joan, això. Sinó que es puguin quedar consistents i aquest sabor el tinguem a l'hora de menjar-lo, no? Sobretot ho recomanem i donem gràcies que ens expliquin aquestes coses, que a vegades ho fem per si i no preguntem el per què. I quan ens ho expliquen ens anirà bé per després fer-ho casa i sapiguer com ho fem. M'ha dit, Pilar, que els plats que me deies eren un dels plats de bacallà. És un plat de bacallà amb ous i panses que de tota la vida s'ha fet per Quaresma, principalment. Correcte. Llavors molta gent el divendres els podia menjar carn, vint a menjar bacallà o peix. Sí, correcte, i... aquestes tradicions, estem parlant de quasi 40 anys enrere. Exacte, i abans passava això, i doncs la gent sabien que feies aquest plat i podien venir a dinar perquè tenien un plat de que no havien de menjar carn, correcte. I podien fer-ho. Sí, perquè m'has dit, amb bacallà havien fet aquest, també utilitzeu els fesols de Santa Pau, sí, era un plat que fèieu. Com ho fèieu, els fesols, en aquest sentit? O quin plat fèieu, llavors? Sí, fesols tota la vida s'ha fet, amb botifarra voltant vermella o costat, correcte. Una plata de fesols, ara també s'ha fet molt de temps, encara es fa botifarra esparracada, correcte, botifarra que és un de prou, clàssics, eh? Que té bé, té molta sortida i queda molt bé. Sí, sí. I abans també es feia, per exemple, per la matança del porc, que sí, es feia, home, es feia el costelló del porc, sí, correcte, ben fregit, i posaves els fesols en suc. Val. Sí, i els fesols hi posaves ja les seves salses, i posaves pebre vermell, que tingués una mica de color, i que eren autèntics, bons. Perquè la festa de matança del porc era tot quasi bé, sí. Tot, era una festa de tot, no diré tot el poble, però sí. Que realment s'implicava moltíssima gent que venia, sí, correcte, sí. A ajudar i a menjar. Sí, sí, amb els veïns te convidaves, aquesta setmana matava aquests, l'altre que els altres, i es anaves convidant un cantó i l'altre, i... O sigui, això que avui diguem, la ruta a l'estable, allò era la ruta a la festa de matança del porc, anar als diferents massos, sí, sí. No? D'anar seguint la festa. Anaves, i sí, lloc, sí, no? Anaves invitant una casa a l'altra i feies mig hivern passant fent fantàstic, la matança del porc. I ja que aprens, el Pilar ens ho explica, perquè ja aprens moltes, a vegades veure les coses d'abans, el podem aprendre, sí. I posar exemple. Sí. Veig, Joan, que tu no pares i ja estàs aquí donant aquest toc que m'has dit. Sí, el que fèiem, doncs primer li fem fregim, no, el bacallà, i mentre s'han agafat la meva mare, doncs nosaltres hem avançat una mica de feina, sí, correcte. I hem portat els ous ja bullits. Perfecte. Simplement doncs pelar els ous i els partim en dos. Molt bé. Doncs aquest plau, el que dèiem, abans, durant tota aquesta vida, sempre s'ha fet igual, eh? Iaia, a casa sí. Sempre l'hem fet igual, la mateixa manera, no hem canviat pràcticament res. I... És un plat que es menja molt per Quaresma, també. Sí. Sí. Bueno, i també el que diu en Joan, a vegades tens les tendències, que lògicament tens les noves màquines, les noves tendències, instruments sí. Que pots elaborar sí. I pots fer sí. Variacions, sí. Però que també és important saber que respecten i ho fan d'una manera tota la vida. Sí, sí, sí. Que t'ho he fet abans, perquè també així també ho vols anar a gaudir i poder-ho anar a gaudir. Exacte. Ja, i abans també se feien molts plats amb xai, eh? Bueno, continuem fent molts plats amb xai, però abans se feien molts plats amb xai. Xai, des de... amb pebrot, amb xamfaina, sí. Tots els menuts del xai, sempre com hi has tret la xapalla, la cuixa i, sí, i les vermilles, doncs tot l'altre que et quedava,
feies una cassolada amb xampanya i jo marxava autèntic. Ah, veus, ho reprofitaven tot, aquí no es llençava res. I la xampanya, el que té, sí, és que és molt gustós i ho tapa tot, no? Ah, vull dir que no, sí, vull dir, jo que dius, escolta, si et queda més en gana, menja sí, una xampanya, sí, no? Si falta tros, hi posa amb xampanya. I una de les coses que la xampanya... Sí, ho podies donar un plat de menú, que la gent agradava molt, i ho aprofitava sobretot. Clar, un client ho deia l'altre dia, que un dels plats primers que va menjar era el feia un xampany. Sí, jo que, i encara se'n recorda. Aquells records, fixeu-vos, aquells records que tenim de coses, que és el que parlem, ara ven les tendències, les sensacions, les tendències, però realment és el que diguem, aquest recordar les coses que hem tingut al llarg de la vida, i com deia l'Angelina, recordar aquell plat és realment alguna experiència que moltíssima gent no li dona el valor que té i que realment encara, com dius, no, us podeu trobar en aquest cas, no? No, és el que dèiem, no? Que aquí, nosaltres han passat tres generacions, però seguim mantinguent, diguem, un 80% la carta o els plats més tradicionals de la història dels ossos. Que això també, per nosaltres, crec que és un dels grans valors, no? Que la gent, afegits. Per molt que hagi evolucionat la cuina, per molt que hagi evolucionat, diguem, tot el fet de la societat, seguim mantinguent uns plats tradicionals de tota la vida. Vale, David, seguim amb els passos. Perfecte, sí, així ens enviem com ho anem fent, perfecte. A la cassola tirarem la salsa de tomata. Just la salsa de tomata aquesta cassolana, que tots fem a casa nostra de la manera que ens va més a gust i de manera. Fantàstic. I tirarem una mica de vi. En el vi, en aquests, clar, aquests rostits, aquests plats consistents i això, no hi pot pas faltar. I trenca l'acidès de la tomata. Ah, perfecte, no? Veus? El per què? Doncs a part d'això trenca l'acidès, en aquest sentit de la tomata. I ens dona aquest sabor. Sí, sí, poso un poc de sal, sucre, tirem una mica sucre de sucre. El sucre per d'allò, Pilar, anem mirant a veure si ens passa. El sucre és per donar-li una mica el toc aquella vegada que la tomata té una mica d'àcid. Que li acaba de... I ens hi acabes de donar. Vale, tirem aquí una mica de picada d'ametlla, avellana, all, julivert i oli. Aquesta picada, que és la picada, diguéssim, de la cuina catalana i que sempre hi és present, amb petites variacions. Tirem un rajolí d'aigua. Tirem una mica d'herbes aromàtiques. Molt bé, mentre es va fent en Joan, recordar, estem en aquest mes que són els menús de la mostra gastronòmica que es pot trobar al restaurant Hostal dels Ossos i a tots els aliments més, garrotxostalatge.cat. Podeu trobar tota la descripció del menú, el preu, els aliments, fotografies, i podeu escollir perquè realment el que diguem és una mostra gastronòmica, és molt representativa i en els aliments de totes les àrees, de la zona de les Planes, Sant Feliu de Pallerols, de la zona de la Vall d'en Bas, de la zona d'Olot, de la zona de Batet, Santa Pau, vull dir, tenim realment aquest any la Vall de Vienya també hi és present, en definitiva de la ciutat d'Olot, lògicament, i que realment hi ha un ventall d'una mostra fantàstica, uns moments fantàstics, que us suggereixo també que en podem gaudir en els restaurants. Molt bé, perfecte. Veig que va home, està bé perquè tens tot el mes per activitats i fer coses així. Sí, és el més... També és el que dius, no? La mostra dels cuiners el que intenten és posar un plat més, fer una mica més, s'esforça una miqueta més per posar, és com un petit aparador, i que ens permet no, d'anar evolucionant i d'anar posant un plat més i també ens sorprèn a nosaltres mateixos i a la clientela, no? Vale, aquí el que farem doncs, és perfecte, deixar... Això, Joan, està perfecte. Deixar coure el bacallà. Vale, aquí el que hem fet doncs, sí, sí, només és la protecció i ara el deixarem coure. Molt bé. Vale, aproximadament uns 10 minutets. 10 minutets que vagi fent xup-xup, eh? Un foc així mitjanet, Joan. Sí, aproximadament uns 10 minuts doncs, de foc mitjà, ni alt ni molt baix, sinó que vagi bullint lleugerament. I quan ja quasi estiguéssim al final de la cocció, el que farem serà afegir-hi les panses. Aquestes panses, que al final, sí, perquè en seguida agafaran i s'embotiran, vull dir que faran aquests, aquests dolços que trobem, aquest esclat que trobem a vegades a la boca. Una de les coses que a vegades fem... que és primer fregir les panses o posar-les a macerar amb moscatell. No? Ah, perfecte, perquè així ens agafen i es van botint, es van botint. Ah, aquesta varietat, fixeu-vos, les deixen amb moscatell, perquè aquesta varietat no l'havia provat, que prenem nota per provar-la a casa. Perquè així es creixen i s'estoven una mica i agafen més el mateix. Vale, i finalment el que farem és tirar-hi els ous. Aquesta porció dels ous que hem posat aquí. Perquè el gust del salat del bacallà amb el gust dels de les panses és un contrast que hi dona molt bon gust. Perfecte. És aquest maridatge de dos salat, i això dels nens que tots busquen que em toqui l'ou i la pança, que tots miren el bacallà, però que tots busquen a veure qui li tocarà. I les panses també. Les panses, que tots les anem repartint, que tot això. Molt fantàstic. Això el que farem doncs, és deixar de acabar de coure uns 20 minutets més. Perfecte.
Pues si et sembla, Joan, Angelina, mira, el que farem esperar un moment fins que acabi la cocció i després comencem amb la presentació. Molt bé. Molt bé. Vale, doncs ja ho tindrem. Com ho veieu, aquest? Bé. Fa un olor. Ells agafen, miren i tenen que decidir, perquè són els tres, vull dir, escolta, jo em penso que sí, no? Sí. Anem a presentar-lo. El que farem, el que hem fet ara finalment és tirar-li un pocim de julivert fresc. Molt bé, per donar-li doncs aquest... Aquest puntet, aquest aroma, aquest sabor, que hi ha cosa que sempre ens queda. Sí, sí, fa bon olor, eh? La veritat és que fer aquests programes, el bo és després ens seiem tots i comencem a menjar. No? Vull dir que, escolta, el bo d'aquests programes, que us recomano, més com cuinar vosaltres que acabeu i a més, i bueno, ara anem a gaudir-ho i a provar-ho, doncs vosaltres igual. Tots en companyó, no ho fem així. Així podem degustar el que ens agrada una mica. Sí, exacte, i podem debatir. No, veus que em queda una més curt, li tenim que posar un pèl de sal, és d'aquella manera, no?, que tots comentem i podem opinar sobre el plat i el anem enriquint per la propera vegada que el fem. Exacte. Ja, com que també estàs acostumat a cuinar en cuina gran, com has de fer així petit, bueno, jo dic que els hi dono les gràcies perquè, clar, venen aquí, tenen que adequar-se des d'un restaurant, imagineu-vos aquí al CEP, però escolta, que fantàstic, la televisió ens dona totes les facilitats, però que lògicament tenim les limitacions que tenim, no? Doncs molt bé, fixeu-vos, tenim acabat i doncs, si us sembla, anem a repassar els passos que hem arribat justament per fer aquest plat ben presentat. Per començar, elaboreu una salsa de tomàquet amb ceba, tomàquet, oli, vi blanc, sal i sucre. Deixeu bullir 30 minuts aproximadament. Tritureu i coleu. Talleu el bacallà a porcions, enfarineu-lo i fregiu-lo lleugerament. Bulliu els ous durant 15 minuts aproximadament i un cop durs i freds, peleu-los i talleu-los per la meitat. En una cassola poseu a coure el bacallà amb la salsa de tomàquet uns 20 minuts. Afegiu-hi els ous i les panses i rectifiqueu de sal i pebre. Que vagi de gust! Molt bé, doncs anem a la nostra pregunta, al nostre concurs. Aquest concurs que us recomanem, envieu-nos el correu electrònic tants com vulgueu als amics que paga la pena un àpat per dues persones a l'Hostal dels Ossos. La pregunta que farem avui és que nosaltres hem agafat i hem posat aquest plat i hem dit que es serveix principalment A, per Quaresma, B, per Nadal o C, a l'estiu. Envieu-nos la resposta, recordeu el nostre correu del paisatge a la taula @gmail.com i després veieu aquest programa i tots els que vulgueu a Xip TV, la televisió, la carta de la televisió. I com no pot faltar? Pot faltar aquest fins la propera setmana, bon profit, i que realment en gaudeixen i en parlem, que la veritat, que si us serveix i ho pugueu engrescar i ho pugueu fer, i també anar al restaurant i gaudir-ho, que també tenim festa, i anar al restaurant a gaudir-ho i que ho puguem celebrar-ho. Si us sembla, bon profit i fins la setmana vinent. Bon profit a tothom. Bon profit i bona setmana. Bon profit.